L'olotina Elisabet Canalies es confessa una enamorada de les matemàtiques. Va estudiar la llicenciatura a la Universitat Politècnica de Catalunya. Però no tenia gaires ganes tampoc de fer algú molt clàssic o anar a una escola o passar-me a fer estadística. I els últims anys de carrera vaig començar a fer cursos d'astronomia i d'assignatures de matemàtica aplicada a coses de l'espai i em va agradar. I vaig dir, bueno, vaig fer un doctorat amb això i d'aquí vaig començar. Cada cop m'agrada més. Canalies va fer el doctorat dins del programa de Ciència i Tecnologia Aeroespacial en el camp de les matemàtiques aplicades. Durant aquell temps va fer una estada de 4 mesos al Centre d'Operacions de l'Agència Espacial Europea, que es troba a Darmstadt, Alemanya, concretament al Departament d'Anàlisi de Missió. I allà vaig dir, bueno, això sí, això és el que vull fer. Quan va acabar la tesi, Canalies va tornar a Darmstadt amb un contracte postdoctoral de 2 anys. Allà vaig treballar sobretot en projectes que estan en fase preliminar, que encara s'han de llançar, com el proper projecte interplanetari gran europeu, que serà una missió a Júpiter. La missió a Júpiter s'ha batejat com a JUICE i té per objectiu visitar les llunes del planeta. El llançament s'ha previst per al 2020. Els últims 2 anys i mig, però, Canalies ha centrat els seus esforços a Toulouse, seu de l'Agència Espacial Francesa. Allà ha treballat en la missió interplanetària Rosetta, la sonda espacial no tripulada destinada a explorar el cometa 67P Churyumov-Gerasimenko. La investigadora ha treballat concretament en l'aterratge que el mòdul de descens Philae va fer al cometa el passat 12 de novembre. Que ha sigut la sensació, el 2014 ha sigut la missió de l'any. L'olotina va formar part d'un equip de 6 científics. Tenien l'encàrrec de calcular la trajectòria del robot Philae perquè aterrés amb èxit sobre el cometa. Un dels reptes amb què es van trobar va ser la superfície del cometa. Va ser la gran sorpresa ja a principis de setembre, mitjans de principis de setembre, la forma, que tenia aquella forma amb un coll al mig. Nosaltres sempre havíem estat modelitzant com una esfera, perquè quan no tens models més precisos penses que serà un cos senzill. Per tant, el gran problema era això. La major part de la feina era fer estimacions dels models, amb quina força t'atrau, quina forma tindrà. Un altre repte va ser la distància a què es trobava la sonda Rosetta respecte al cometa, concretament 22 quilòmetres. Els responsables del projecte interplanetari es van mostrar molt prudents durant les hores finals de la missió. Però clar, l'Agència Espacial el que volia, l'europea, era protegir Rosetta. Amb la qual cosa, amb les incògnites que teníem de força, de quanta matèria expulsaria i tot això, no es volien acostar gaire. El trajecte del mòdul Philae fins al cometa va durar 7 hores. En un primer moment, el robot no va fixar-se a la superfície com estava previst. Aquella situació va angoixar l'equip dels científics durant 2 hores més. Aquestes 2 hores van ser el pitjor. Jo estava al telèfon perquè no podia anar allà a treballar i et deien és que ja ha tocat a terra, tot ha anat perfecte, però continua voltant, no s'ha parat. El robot finalment va fixar-se a la superfície del cometa. Els investigadors que ho van fer possible van esclatar d'emoció, entre ells l'olotina. És com una pena, no? Perquè és com un fillet que sempre ha estat allà protegit i que s'alimentava de la sonda, que té molta més energia, amb molts panells solars. Llavors tot d'una el veus desprotegit i que baixa, que tot el que has estudiat serveix per alguna cosa i que has de veure on cau i com ho fem perquè funcioni, i és molt... Bueno, és emocionant. Canalies segueix treballant. El projecte més important que té entre mans s'anomena Mascot, un petit mòdul que el 2018 ha d'aterrar sobre un asteroide. Acaba de ser llançat a bord de la sonda japonesa Hayabusa 2.